tranquil, ja està. Però és evident que no hi cabem, no? Sí que hi cap. Em sembla que he d'anar més enrere del seient. Crec que ens hem de canviar el cotxe. El cotxe? Però de què parles? Bueno, és evident, no? Que no hi cabem. Home, no, sisplau, el que vulgueu, però el cotxe no. Talla'm un dit. Mira. En tinc 10, no els necessito. Talla'm un dit. Vols que et talli un dit, en sèrio? No, a veure, si no és indispensable, no. No, el cotxe no, sisplau. Però què passa amb el cotxe? El cotxe és molt important per mi. És que només és un cotxe. És tota la meva vida, aquest cotxe, ho entens o no? Escolta, hi ha canvis. Ens hem d'adaptar, no? Bueno, que s'adapti ell. Aquest tio acaba d'arribar i m'està traient el lloc. Adapta't tu. Per què no t'adaptes tu? Bé, és evident que el cotxe és massa petit. A veure, és un cotxe, eh? O sigui, és un cotxe, no és un sofà. No estem parlant d'una sala d'estar. Un cotxe, un vehicle de desplaçament. Ve que vas en bici, quan fa el seient del bici? 10 centímetres. Mira aquest seient, quina meravella. Què fa? 1000 vegades el seient d'un bici. O sigui, m'estàs dient que 1000 vegades no n'hi ha prou? Que em plantegeu un món completament sobredimensionat, no sé. Perdó, eh? Estàs atrapat en una mena d'adolescent que pateix. Has patit molt. He patit molt? Molt. La vida és deixar anar. Si no haguessis deixat anar, ara aniries en bicicleta de rodetes. Mira, ara em serviria pel nen, doncs. Tens raó. Quina merda. Estàs gris, eh? No estic gris. Collons, ben gris estàs. Anem això. Esclaus, va. Aquest nen està creixent molt ràpid, eh? D'aquí 4 dies serà un gegant. Sí, està creixent molt ràpid, està creixent. És una putada, això. Què vols dir? Que és una atròfia? Tio, però això no està bé. No és normal. Clar que és normal, Pep, clar. Ah, doncs llavors està fantàstic. Mira tal, si és tot un homenet. Un homenet, sisplau, Pep, quines paraules, un homenet. Quins tòpics, pareu, de veritat. Escolta, estàs molt lluny del teu cor. Escolta el teu cor. No diu res, no? Exacte. Escolta'l. Què et diu? Cap on va l'amor? Cap al cotxe. Sisplau, no me'l prengueu, és que no m'ho mereixo, m'ho voleu prendre tot, sisplau. Jo he patit molt a la vida. Ah, sí? Sí. Quan? En general. Així una mica per tot? Sí, exacte, una mica per tot. No em feu especificar, home, no. El que no és concret no existeix. Deixa'm viure-ho. No, ja està prou gras, ja... A veure, les tetes eren meves, eh? I ara només serveixen per la teva lleteta. No sé, sembla que potser estem mamant una mica massa. No sé, no pots estar tot el dia mamant. Ets molt gran, ja, eh? A veure, sí que t'estimo. Però primer em prens les tetes, després em prens el cotxe, no sé què serà el següent. No. Mira, no ploris, no, ara vivarà no. No, punt, ja està. Ara a dormir, va. No tinc res. Ferrer, Què? mira. A veure... Em pensava que era porno. Vols que mirem porno junts? No, no cal. No ho pretén. Jo sóc més de MILF, squirting. Tu deus ser més de... Swinger. Tot anglicismes, no? Tot anglicismes, sí? Tot anglicismes, què ens està passant? On queda el català de l'Espriu? Per parlar de porno? Darrere l'Espriu hi ha un gran pornògraf. És broma, era gris i jo sóc gris. No sé per què t'agrado. Encara t'agrado? Més que mai. M'afalagues massa. Sóc sexy, sí. Però no tant. M'estàs fent confiar massa en mi mateix i em fotré una hòstia. Només et vull ajudar. Et veig trist. Si ens ajudéssim els uns als altres, el món seria millor. Si tots ens ajudéssim al món, no hi hauria ningú per ajudar. Això és bonic. Completament tràgic. Ho veus? És que estàs trist. Escolta, fes-te un regal. No. No crec que em mereixi cap regal.
Hola. Hola, el nen està dormint. Ai, que no ha menjat el biberó, aquest nen? Està gras, aquest nen. I caga molt. Tu saps que un nen pot arribar a cagar 2 tones de merda? Jo no vull un nen així. Què vols, que es quedi petit? Bueno, hi ha gent petita que ha fet grans coses. Messi, Hitler. De fet, com més petits, més mala hòstia tenen. Vés a saber si Jesucrist no era un tio baixet. De fet, no he llegit enlloc que fos un tio alt. Sospitós, no? El nan Jesús. El nan Jesús. Jo, si puc triar, prefereixo un nen normal, de mida normal. Un nen normal en un cotxe normal. Mira, aquests són els que m'agraden més. Molt bé. Ens el canviem, no? Sucumbim a l'imperialisme yanqui, no? Les talles super size. Molt bé, molt bé. Estem creant un nen amb obesitat mòrbida, que ho sàpigues. No m'ho vas dir, això, que no em vas dir que em corres a dins. Corre de dins, que així ens canviarem el cotxe. No t'ho vaig dir. Aprèn a dir adéu per poder dir hola. Per poder dir hola? No vull dir hola. Però si has dit adéu a moltes coses a la vida. Exacte, massa coses ja, sisplau, prou, pareu. Què hi ha darrere del cotxe? La matrícula? Què és un cotxe? Un vehicle de transport urbà. Per què et negues al canvi? Perquè va bé el cotxe. No toqueu l'equip guanyador quan guanya. Exacte. Ets un equip? Vols ser un equip o no? O vols seguir pensant sol? És el meu passat, aquest cotxe no el puc esborrar. El passat no se'n va. Ha desaparegut el desig que senties per mi? Sí. Sí, Sí. Però sempre quedarà el record, no? sí, Sí. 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 Regala't un record bonic. Seu al cotxe i recorda. Què? Agafa el volant i tanca els ulls. Sí, sí, sí. Està bé. Ja ho he entès, ja està. Gràcies. Molt bé. Els cotxes són més sincers que les persones. No se'n van amb un altre. Sí, senyor, aquest m'ha sigut ben fidel. La fidelitat per mi no és un valor. Ah, no? Ens hem passat bé junts, petit? Se us nota. Però no barregis connexió i sentiments. La gent tot ho barreja. Hi ha gent que vol fer l'amor amb sentiments. Tu no? Mai. Em faria vergonya. Mai no sóc tan bo com quan estic tècnic. Què toca ara? Què toca? Vendre. Desprendre's. Vola, colometa. Ja no és el teu cotxe? Ja no és meu. No? Ja és del món. Sí. L'has després? M'he després, cap a nous territoris. Molt bé. Noves carrosseries. Sí. Bravo. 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 Gràcies, m'he alliberat. Més passos. Quin preu li poses? Preu de mercat, 8.000. Té algun problema de motor? Està molt bé de preu, 8.000. No. Rellotge suís, fantàstic. Me'l quedo. Perdona? Però tu no tens carnet? Precisament. Un bon estímul. Soc gris, m'he de fer un regal. Un cotxe em farà feliç. A veure, Nietzsche no tenia cotxe i era feliç. No era feliç? No ho era. Però no perquè no tingués cotxe. Potser si hagués tingut cotxe hauria estat feliç. És que la història sempre ens ha amagat aquesta part. Molt parla de Nietzsche i de la vaca multicolor, però ningú parla del cotxe que no va tenir. I jo no vull que em passi com ell. Necessito un cotxe ja. Aquest em sap greu, però no. Que no me'l vols vendre, que estàs gelós. Com? No. Sí, per mi seria un honor que te'l quedessis tu. No. El que passa és que no el venc, el cotxe. No, perdona si ha donat una altra impressió, eh? Doncs sí. Ha donat una altra sensació, sí. No, doncs ha sigut una mala interpretació de les paraules. Te'l quedes? El cotxe? Sí, me'l quedo, sí. I la Martínez? Ella
Si vols és teva, 6.000. Com està el motor? Bastant fina. Doncs al final no ens canviem el cotxe, No el vull vendre. Podràs assumir la culpabilitat de veure el teu fill malformant-se dins del cotxe cada dia que va creixent més i més. Sí, ho podré suportar. Estic acostumat al dolor mental. Molt bé, doncs perfecte. La veritat és que el cotxe m'és força igual. He pensat que posarem una vaca al sostre. Una vaca? No, una vaca trenca totes les línies. És com un gran monstre. Una aberració, saps? És com tenir un cotxe amb un gran defecte. Sí, però molt útil. Molt bé. Una vaca. Escolta, tu també tens grans defectes i nosaltres t'estimem molt. Molt. Perdó, però fa cutre.